Amics i amigues del periòdic d'Ontinyent, ens toca demà parlar d'ordenances. Ja sabeu, ens toca rascar-se la butxaca, allò que fa referència a les tasses i els impostos que tenim que pagar. N'hi ha novetats importants. Per un costat, conforme diem demà en la primera pàgina nostra, totes les casetes del poble tindran que pagar almenys el 50% per sempre del tema del FEM. Però n'hi ha altres mesures que es prenen per tal d'incentivar ingressos i al mateix temps crear més economia. Per exemple, qui vulgui obrir un negoci al centre del poble, al carrer Major, al Sant Domingo o inclús en el Teler, estarà pràcticament exempt de la llicència. Són mesures que es prenen per tal d'incentivar un poc l'economia local. També es fem ressò d'un succés que hem sabut a última hora, i és que a Ontinyent hi ha hagut una detenció en relació a una xarxa que estava operant a nivell nacional i que feia frau per el tema de l'IVA. Demà, en l'edició de paper, vos informem de tots els detalls d'aquesta operació policial a nivell d'Espanya que s'ha fet avui. I vos donem una imatge un poc insòlita, captada per les càmeres del periòdic d'Ontinyent d'esta setmana. Gent pescant en el riu Clariano, gent pescant prop del Pont Vell, gent pescant en la cantereria. És una imatge insòlita, com a mínim ens diu moltíssim del temps en el que estem, de la situació en la que es trobem.